Benvinguts a tots en aquest nou episodi de Què ha fet Déu per tu? I en aquest moment tenim un convidat molt especial i que ens estarà acompanyant aquest dia, que es diu Julio, de l'Església de Clot. Així que benvingut, Julio. Com estàs avui? Estic molt bé. Moltes gràcies per convidar-me. No, gràcies a tu per acceptar-la. Així que vull que ens expliquis què ha fet Déu per tu i que ens expliquis el teu testimoni. A veure, jo sóc creient des de petit. El que passa és que vaig conèixer l'Església Adventista fa quasi ben bé 12 anys. Em vaig bautitzar el 2014. I a raïs d'aquest any, o sigui, van ser per l'enemic, em va anar ficant traves i traves i traves fins que el 2017, el 13 de juliol del 2016, em va donar un ictus. I els metges no, o sigui, es pensaven que ja no sortiria d'allà, que o, si sortia, que o sortia amb cadira de rodes o fet un guinyapo, però no, Déu em va ficar la seva mà sanadora i estic ara mateix com abans. L'únic que em va fer l'ictus que em va donar va ser que m'ha afectat tota la part del darrere del, o sigui, el cerebelo, i em van sortir catarates. Això, amb l'ajuda de Déu, em va, amb una senzilla operació, em van operar de tots dos ulls i ara mateix estic bé i veiem bé. Uau, moltes gràcies. Això sí que va ser un miracle i sobretot és increïble quan els metges i els especialistes diuen que no tenen fe i diuen no hi ha res que fer, però Déu amb la seva mà sanadora sempre diu que sí que hi ha alguna cosa a fer i tot és possible en aquesta vida amb l'ajuda de Déu. Així que moltes gràcies per la teva experiència, que és molt impactant també i no sé, ens ajuda a creure més en Déu i que Déu té molts projectes en cadascú de nosaltres. Així que també vull agrair a tots els que ens estan veient, els que estan aquí amb nosaltres i que ens puguem veure en un altre episodi on moltes persones es puguin explicar les seves experiències i els seus testimonis. Gràcies a tots i gràcies a tu també i que Déu us beneixi a tots. Moltes gràcies a vosaltres.